Miren, vostès es van presentar en societat, i així ho repetien en els seus mítings de forma continuada en les últimes campanyes, com un partit d'extrema necessitat. Així es presentaven vostès. I miren, avui, en plena pandèmia mundial, després de mesos en què la gent ha estat patint absolutes calamitats, en què tots els governs han estat deixant la pell, l'única preocupació que tenen vostès és fer una pregunta registrada fa 7 mesos de les batalletes de sempre, dels seus problemes inventats, que no tenen absolutament ninguna transcendència en la vida real de les persones. Ixa és la seva utilitat. Ixa és la seva utilitat. Miren, nosaltres pensem, i així li ho he de dir, que vostès són un partit d'extrem ridícul, ja l'explicaré per què, i d'extrema inutilitat per a la ciutadania. Li diré el ridícul per què. Perquè vostès aquesta setmana i els seus càrrecs han estat fent difusió d'una notícia molt contundent, molt seriosa, que està publicada en un mitjà electrònic. I han fet molta difusió, que és que diuen que anem a contratar un traductor de valencià a català. Per què li dic que vostès són d'extrem ridícul? Perquè resulta que la pàgina web que fa aquesta notícia, en la seva portada diu "Notícies d'humor i sàtira". Miren, aquesta és la seva utilitat i la seva credibilitat. Com si parlàrem així del Mundo Today, no? I per què dic que són inútils al conjunt de la ciutadania? Quants vals meca menjadors s'han repartit allà on vostè està governant, allà on vostès estan incidint, allà on vostès estan incidint en la dia a dia de les persones? Ningú. 60.000 cada 15 dies, 240.000 al País Valencià. I això és la seva utilitat per als valencians i les valencianes, per al conjunt de l'Estat. La nostra està molt clara. Quants dispositius electrònics s'han repartit allà on vostès es tenen incidència? Quines propostes han fet per ajudar al conjunt dels valencians i les valencianes? Ninguna. Les batalletes de sempre, les banderes de sempre, sempre les mateixes històries. Ninguna. Quants anem repartint nosaltres? 29.000. I anem a seguir ajudant els valencians i les valencianes. En plena pandèmia, a quantes empreses han ajudat vostès? Per a que els seus treballadors no entren en ERTE, per a que no vagin a l'atur. I vostès venen a parlar-nos de les antigues batalletes que no ajuden a la gent. Nosaltres, els treballadors del menjador i menjador, de tots els menjadors, per a que no se n'anaren al carrer, per a que no cobraren via un ERTE, per a que siguin cobrant els seus sous. Mire, això és el que li interessa a la ciutadania. Si vostè vol seguir sent un partit d'extrem ridícul i inutilitat per als valencians i les valencianes, continuen igual. Estaran desenmascarant. Quin és el seu objectiu? Vindre-s'hi a cobrar i a treballar ben poc. Gràcies. Gràcies, senyoria.